La hipòtesi principal a la qual treballen els agents forestals a hores d'ara és que l'incendi el podria haver causat una línia elèctrica, un foc forestal que ha començat a cremar tot just començada la tarda d'aquest dijous i que ha desplaçat fins al lloc dels fets prop d'una trentena de dotacions, per terra i aire. La seva proximitat amb una urbanització de cases, el disseminat de Sant Pere, ha provocat que els bombers hagin demanat el confinament d'aquestes. També, Protecció Civil ha enviat alertes als dispositius mòbils de les persones que es trobaven a les proximitats de l'incendi. Els bombers han treballat sobre una àrea de 5 hectàrees i s'han concentrat en el flanc esquerre per evitar que el foc arribés al fons del barranc i es continués propagant. Pel flanc dret, el foc ha arribat ràpidament fins dalt de la carena i ha avançat en direcció ascendent. Al voltant de les 8 de la tarda, el foc s'ha donat per estabilitzat i aquesta ha estat la primera valoració del cap de guàrdia del cos de bombers. Ha començat a cremar en pes per... Bueno, aquí és la zona de confluències de vents entre el Mestral i la Marinada, així que no estava clara la direcció que prenia. I, bueno, finalment hem pogut tancar l'incendi aproximadament amb unes 5 hectàrees, aproximadament, i hem fet servir, bueno, fins aquí ens hem acostat unes 22 dotacions de bombers, 4 bombarders i 4 avions de vigilància i atac. I bé, ara mateix l'incendi està estabilitzat i s'espera donar-lo per controlat, doncs, al final del dia. A les 10 del vespre d'aquest dijous, l'incendi s'ha donat per controlat després d'haver remullat el perímetre.